Un poema a casa. Coses que vull. Vull que el món sigui ordenat, només una miqueta. Que les cases siguin baixes, grans i confortables. I vull que els arbres envoltin les cases. Vull que els rius baixin nets, fins un mar net, ple de peixos, sense mercuri. Vull que els homes i les dones treballin en feines necessàries, convençuts i que hi trobin plaer. Vull que els nens i les nenes, a l'escola, hi aprenguin a ser crítics, generosos. Vull que els metges tinguin cura dels cossos i les ànimes. Vull que ningú mai no exploti ningú. Vull que els països siguin petits i lliures. Vull que no hi hagi fronteres, que tothom pugui viure allà on vulgui, perquè li agrada i mai per força. Vull que tothom estimi el lloc on viu. Vull que tothom sàpiga llengües per entendre's i que estimi la seva com s'estima una pàtria. Vull que ningú passi gana de cap mena. Vull que tothom sigui feliç amb el que té. Vull que no hi hagi més depredadors entre els humans. Vull que ningú no digui més mentides. Vull que ningú proposi més horitzons absurds. I en un altre ordre de coses, vull estar amb els meus amics en una sobretaula, llarga i distesa, en un bon restaurant, i vull fumar-m'hi un bon habà, ja sense policies ni mala consciència. Narcís Comadira.